que feu aquí? Ah, dia de la pau. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Doncs un any més ens trobem en aquest parc per commemorar el dia escolar de la no violència i de la pau. Ja fa 6 anys que estem aquí. I aquest any hem decidit que havíem de construir la pau. I tots els nens i nenes de Girona, d'aquestes escoles que esteu avui aquí, amb molt d'esforç, heu anat construint maó a maó aquesta ciutat. Una ciutat que ha de garantir l'accés als drets humans, als drets bàsics, als serveis a les persones, perquè tothom pugui viure feliç. Els que esteu aquí davant, em llegiu què diu aquest cartell? Us agrada aquesta ciutat que heu construït vosaltres? Hi ha totes aquelles coses que ens ajuden a poder tenir educació, salut i també tot allò que ens ajuda a participar i a poder governar-nos. Per tant, avui celebrem quasi bé 70 anys de que un senyor que es deia Mahatma Gandhi, només amb la paraula, va fer possible canviar les coses. Nosaltres també amb la paraula podem fer que una ciutat com aquesta sigui possible. I Girona hi està posant els primers passos. Moltes felicitats a tots. Escolteu, heu estat, em consta que heu estat tot aquest mes de gener, que sí, treballant en aquesta ciutat. Que sí, hi heu estat treballant. Construir és una paraula que s'ha d'anar fent a poc a poc, que exigeix constància, que exigeix cada dia anar-hi treballant. I aquí estem construint la pau. I construir la pau és l'acte més bonic que podem fer les persones. La pau ha de ser una guia sempre en el nostre esdevenir diari. Bon dia, nens i nenes! Em presento, sóc la doctora Gaia, especialista en salut i felicitat. Surto de casa meva, avui m'han dit que aquí a la ciutat de la pau he de fer una mena de revisió, que tot estigui a punt, eh? Que tot estigui bé, que tots estigueu bé de salut, d'alegria. Esteu contents? Sí! Anem a tirar una mica d'antisèptic. Antisèptic! Antisèptic! Sentiu tos? Malament, eh? Malament. Qui està tossint aquí? A veure... Vinga, aquí! Faré a poc a poc. Oh! Policia! Policia! On és la caseta del policia? Allà! Seguretat! Seguretat! Vinga aquí, senyora! Seguretat! Seguretat! Però qui és vostè? Qui és? Jo? Sí. No tinc nom, jo. Que no tens nom? Vostè li caldria empadronar-se. Ah, sí. I com es fa això? Vingui, vingui a la caseta de l'Ajuntament. Ja està, ja ho tenim? Sí. Molt bé, molt bé. Ui, aquesta tos, malament. Escolti, Greta, em pot explicar on és la seva família? Jo no tinc família. Que no té família? Com pot ser que no tingui família? Malament. Falta comunitat. Família, religió, costums, tradició. Casa de culte. La portarem a la casa de culte. Passi per la casa de culte. Ja sé. Ja està? Sí. Anem a fer un repàs als coneixements. En sabries dir, Greta, quants nens i nenes hi ha en aquest parc? Ah, però jo no sé comptar. Què? Que no sé comptar. Que no saps comptar? No. Greta, a veure un moment. Has anat mai a l'escola? L'escola? Què és això? Mare de Déu, senyor! És molt important, perquè et dona coneixement. Et dona molts coneixements. Cap a l'escola!
Portem a l'escola, endavant. Passa cap a l'escola. Molt bé, Greta, vas millorant. I aquesta tos, com la tenies? Una mica... Encara tens que respirar? Que respira. Ai, passa, passa aquí a l'hospital, que et donarem una mica de pròpolis. Eh? Estic molt millor, eh, gràcies. Ai, que està millor, la Greta? Sí, molt millor, gràcies. Sí, quin canvi que ha fet, eh? Ara només cal que trobi una feina. Passem per la caseta de la fàbrica? A veure... Oh, Greta, doncs mira, escolta, ara per estrenar-te, què et sembla si fas... Oh, una ronda d'antisèptic! Una ronda d'antisèptic, eh? Ja ho tenim, això? Antisèptic! Ja ho tenim! Antisèptic per tothom! Molt bé, eh? Mira que són les dones! Greta, t'he de donar l'enhorabona també, perquè estàs fantàstica, oh, eh? Gràcies! Saps què tinc ganes de fer? Què? De fer un ball! Has de fer un ball? Sí! Ara farem un ball? Què et sembla? Vinga, va! Un amic per la mà dreta, el saludo amb la mà esquerra, junts ens bellumem i li faig dos petons al nas. Caminem, les mans enllaçades, caminem, i el cul remenem. Una volta cap aquí i una volta cap allà, l'abraço ben fort per tornar a començar. Una volta cap aquí i una volta cap allà, l'abraço ben fort per tornar a començar. Hey! Més contents, les botigues serien plenes de gent comprant i viuríem amb més pau. Tothom té dret a treballar. Tots els nens i les nenes tenim el dret a ser protegits, cuidats i que ens ajudin quan ho necessitem. Per això nosaltres hem construït l'edifici de la policia municipal. Volem viure en una ciutat segura, tranquil·la, acollidora i amable amb tothom. M'agradaria que tots els nens vagin a l'escola. Molt bé! I a mi m'agradaria que tots els nens anessin a l'escola i estimar-se. El mercat ens dona vida, salut i amistat. Treballem, podem ser feliços. Tots els nens i nenes de l'Escola Mare del Món estem molt contents de poder celebrar amb tots vosaltres el Dia de la Pau. Pensem que tothom té dret a escollir la seva religió. Sí. I tots som persones i tenim uns drets que sempre s'haurien de respectar. Per això seguirem treballant per aconseguir-ho tots plegats. L'Ajuntament ens representa tots i té el deure de prendre les decisions més justes per tothom. La justícia és el camí cap a la pau. El dret a la cultura fa evolucionar el món de la pau. Els centres de salut són importants perquè ajuden i curen a la gent. Així estan alegres i hi ha pau. Com ja sabreu, un any més som aquí per a celebrar la Diada de la Pau. A nosaltres ens agradaria parlar-vos sobre la ciutat de pau i els drets humans. També ens agradaria parlar-vos sobre la justícia, ja que creiem que va lligada amb la pau i la solidaritat, perquè on hi ha justícia, hi ha pau. I us preguntareu, què és això de la justícia? Doncs mireu, la justícia és el fet de que totes les persones tinguem els mateixos drets, deures i oportunitats. I per què hauríem de tenir els mateixos drets? Doncs perquè tots som persones, tots som iguals i tots tenim el mateix dret a la pau i a conviure en una ciutat de pau. Si tots posem de la nostra part, farem que tot això es faci realitat. Moltes gràcies per la vostra atenció i esperem que junts podem col·laborar en una millor pau i en una millor ciutat. Els nens i nenes de l'Escola Masia volem enviar un missatge a favor de la pau i la justícia, ja que la nostra escola ens ensenya a estimar, a viure en pau i a respectar tothom sense excepció. Estimar a favor d'aquestes tantes persones que, al llarg de la seva vida, van lluitar i lluiten per aconseguir la igualtat. Volem un món més just, sense injustícies, un món on tothom tingui els seus mateixos drets. Som esclaus de la llei, per poder ser lliures. Entre el soroll de les armes, les lleis no es poden escoltar. Sí, senyor.
Si voleu un món de pau i de justícia, cal posar decididament la intel·ligència al servei de l'amor. Les mares dels soldats morts són jutges de la guerra. Bretol Brecht. Carai! Perquè ser lliure no és només deslligar-se de les pròpies cadenes, sinó viure de manera que respecti i millori la llibertat dels altres. Nelson Mandela. Volem un món més just. Moltes gràcies. El resum de tot plegat sempre és que tot està a les nostres mans. Tot depèn de nosaltres. Si volem pau, cal treballar per la pau. En aquests moments de joia i felicitat... Tens ganes de... De què? Cantar! Ai, de cantar! Que sabeu alguna cançó així per casualitat? Ara mateix...